Hola, xerrameques, com esteu? Estem aquí a Vallès Visió amb tots vosaltres per fer un programa superguai dedicat a la màgia. Mai en la història del xerrameques, i això ja que portem diverses temporades, havíem tingut la presència en el nostre programa d'un mag, però fins d'aquí una estona no sabrem qui és, perquè com tot és un misteri a la màgia, volem que el nostre mag també sigui un misteri. El que no són un misteri són els xerrameques que venen cada setmana aquí, a Vallès Visió. Anem a veure qui són. Hola, xerrameques! Hola! Què tal, com esteu? Bé! Aquests xerrameques que, si no tinc mal entès, venen de Montornès, no? Sí. Molt bé, doncs, xerrameques de Montornès, heu vingut avui al programa perfecte, al programa de la màgia. Creieu en la màgia, vosaltres? Sí. Perfecte. Doncs ara sí que desvetllarem quin és el gran misteri d'avui en el nostre programa, i és que coneixerem el mag que ha vingut a visitar-nos. Ell és en Killing Mag. Molt bé, un aplaudiment pel Killing Mag. Gràcies i bona tarda. Què tal? Doncs molt bé, molt bé. M'agafa a prop de casa, o sigui que encantat d'estar aquí amb vosaltres. Hem de dir que el Killing Mag, que es diu Miquel, com jo, és de Mollet del Vallès, per tant, ha pogut venir aquí amb nosaltres a explicar-nos moltes coses de la màgia i explicar-nos les seves experiències. I fins i tot em sembla que tens alguna sorpresa, no? Sí, farem algun joc de màgia pels nens, pels xerrameques d'avui. Tens molta experiència en màgia? Ja portes anys, no? Tinc ara 25, porto des dels 18, o sigui, porto 7 anyets. I com et va entrar aquesta màgia per la màgia? Doncs va ser amb 18 anyets, vaig començar bastant tard, sempre m'havia agradat, però fins als 18 que vaig veure un company de feina fer màgia en directe i em va agradar tant que vaig començar amb llibres i vídeos fins avui. Aquí el tenim amb unes imatges que ja fa uns quants anyets, no? Sí, tenen com 3 anyets segur, 3 o 4 anyets segur. Era un dels vídeos promocionals que tenia. Toca renovar. Bueno, però els trucs sempre es mantenen, no? Sí, bueno, sempre fem alguna cosa més nova i tal, i anem millorant. Però bueno, són bons jocs, el seu dia eren bons jocs. Doncs ara t'has de posar a prova amb tots aquests nens xerrameques que han vingut al programa nostre de Vallès Visió. Suposo que un dels públics que més t'agrada són els nens, no? Sempre he dit que els nens poden ser el millor públic i el pitjor, si s'ho proposen. Perquè són molt agraïts, però si aquell dia tu no estàs bé o els nens, pel que sigui, no volen veure màgia, doncs és complicat que estiguin asseguts. Bé, la veritat és que la màgia sempre atrau molt als nens i per això tenim aquests xerrameques per parlar amb ells de màgia. Anem a conèixer-los ja, ara més a fons, un per un. Tots són nois avui i tots em sembla que fan un esport. Quin esport feu? Bàsquet. El bàsquet. Doncs anem a conèixer el primer noi, el Xavi. Hola, Xavi. Hola. Com estàs? Bé. De quina escola vens? Hem de Sant Sadurní. I quants anys tens? 9. 9 anys. I per tu què és la màgia? M'agrada molt perquè fan trucs i ningú fa... Trampes. Sí, això. És a dir, que el que a tu t'agrada és, de la màgia, els trucs. Continuem amb un altre noi que també ve de Montornès del Vallès. Tu ets l'Albert. Sí. Hola, Albert. Hola. Com estàs? Bé. Quants anys tens? 8. 8 anys. I per tu la màgia és... Bueno, m'agrada molt, també perquè fan trucs i... no sé, i... T'ho passes bé mirant Sí, mags? i fan màgia i nunca havia vist... Mai havia vist això. Doncs avui ho veuràs en directe a pocs metres teus, Tots els nois aquests venen de Montornès, del club de bàsquet, com es diu el vostre club? Vila Montornès. Vila Montornès. I ara anem a conèixer el Pol. Què tal, Pol? Bé. Com estàs? Bé. Tens el cabell bastant pentinat, Has vingut preparat per l'ocasió, ben guapo. Bueno, ja que estem avui, doncs ja està. Ja que venim a la tele, no? Ja que aprofitar-ho. Sí, senyor. Escolta, i tu quants anys tens? 9. 9 anys. Vas a la mateixa escola que ells? No, jo vaig al Mollent. Al Mogent. Tu vas al Mogent i ell al Sant Sadurní. I jo. Perfecte. I, Pol, per tu la màgia és...
a mi és com ells, que m'agraden molt els trucs, però el que més m'agrada és quan veig un truc, després investigar com el fan, perquè és el que més em fascina. Si es treuen el dit, com fan per amagar l'altra part? Com es fiquen per aquí i el surt per allà? M'agrada molt investigar com ho fan i després aprendre-ho jo. És a dir, que tu investigues pel teu compte i després investigues amb llibres i tot això. Avui tens aquí el mag Killing per preguntar-li. No sé si tu li podràs contestar. Després en privat, que si no la gent a casa aprèn més del compte. Bé, seguim amb un dels dos Marcs que tenim. Aquest és el primer Marc. Hola, Marc. Hola. Què tal? Quants anys tens, Marc? 5. És el Marc Torrabadella, que també ve de Montornès. I a quina escola vas? A Camparera. Camparera. I tu ja jugues a bàsquet? Sí. Déu-n'hi-do, amb 5 anys. Escolta'm una cosa, i tu la màgia t'agrada? Què penses de la màgia? T'agrada? No t'agrada? M'agrada. Has vist alguna vegada un mag a la tele? No. Ni a les pel·lícules? I en un teatre has vist un mag? Doncs mira, avui veuràs un mag en directe al teu costat. Fantàstic. S'estrenarà. Alguna vegada havies fet màgia en un espai tan reduït de persones? Que no fos un escenari, vull dir. Sí. A vegades, inclús fent un joc a algun amic, l'espai és reduït i la gent és reduïda, o sigui que encara són bastants. Seguim amb el Joan. Hola, Joan. Hola. Què tal? Bé, Quants anys tens? tinc 9 anys. I a quina escola vas? A Camparera. Perfecte. I per tu la màgia què és, Joan? La màgia, el que més m'agrada de la màgia són els trucs aquests, de la moneda aquí per allà. A mi el que m'agrada de la màgia és, que mai ho he sapigut, allò d'agafar una dona o un home, ficar-lo dins d'una caixa i tallar-lo per la meitat. Això és, per mi, el millor de la màgia. Faig alguna cosa semblant. Sí? No faig la caixa trencada per la meitat, però bueno, faig una caixa en la que fico una noia i fico 21 paraigües. I avui, en el nostre programa, agafaràs algun nen i el faràs això, no? Si em porteu la caixa podem provar. A veure, qui és el voluntari per fer-s'ho? Ostres, el Pol. El Pol, que valent! Tu també? Us deixaríeu tallar per la meitat? Per ell? El Pol... Que valents! El Pol és molt valent. El truco. Que té truc. Potser no. Potser no. I acabarem de conèixer aquests nens de Montornès, el Marc Ramírez. Què tal, Marc? Bé. Quants anys tens? 8. I tu vas a l'escola Mogent? Sí. Escola Mogent. I per tu, què és això de la màgia? Que és un truc que mai pots fer algun... No sé, algun... No pots equivocar-te? Ningú. Ningú es pot equivocar, no? A la màgia, perquè si no es nota molt. Quan t'equivoques, perquè suposo que alguna vegada t'has equivocat, ho notes tu o ho nota també tothom? Amb el temps i quan assages molt t'acostumes Quan assages proves si alguna vegada falla com ho pots arreglar d'alguna manera i ara per sort, després d'anys, si ara alguna cosa em falla a escena, no acostuma a donar-se compte ningú perquè, bueno... Improvises. Improvisem i tenim maneres de sortir-nos. Doncs bé, ja coneixem a tots els xerrameques, ara la gran pregunta. Què és la màgia per tu? Bona pregunta. Què és la màgia? Més que els jocs en si, fer un joc de màgia, és un cop que has acabat de fer el joc, que el nen realment no cregui, o sigui, no estigui buscant primer de tot com ho ha fet, sinó que realment cregui que això és impossible, el que està passant és impossible perquè, bueno, físicament no pot ser. No pot ser com que desaparegui alguna cosa o trencar una persona per la meitat. A veure, m'agradaria que ara ens diguéssiu trucs que coneixeu de màgia, que alguna vegada heu vist a la tele o en algun espectacle. Xavi? Això de que es quiten el dit. Hola, com us fan això? Es treuen el dit. Sí, portem un dit tallat, que ens el posem, i ens el traiem, és biònico. Ah, sí? Sí, jo aquest me'l puc treure com vull, el que passa que avui no... Avui no l'has portat? No. Sí, no, el que passa que fa molt mal, i avui deixa'm el 5, que potser farem algun joc. Xavi, alguna vegada has vist un truc d'aquests?
perquè un amic meu és mag. És mag? També? Així com es diu? Àvila. Àvila. I és mag, fa màgia. Àvila? Ismael Àvila. No sé, a mi no m'ha... Tu el coneixes? Sí, em sembla que sí del que estem parlant. Que viu a Granollers i té un bar. Potser sí. Ostres, doncs hi ha un altre noi aquí em sembla que és a Mollet o a També Parets, fa màgia. de cognom és Àvila i fa màgia. És a dir, que tots els mags us coneixeu una miqueta. Sí, Us doneu cops de mà? sí, per norma general és una professió en la que hi ha bastant bon rotllo. Sempre com en totes les professions hi ha cosetes, però hi ha bon rotllo. Albert, a veure, Pues a mi m'agradaria, el truc que més m'agrada és amb una varita pues, fer màgia. i treure alguna cosa màgica. Sí. Per exemple, Foc. foc. És difícil, això? Treure foc? Bueno, jo als espectacles sí que acostumo a fer alguna coseta amb foc. Perquè Sí. a mi em va dir un amic que el seu tiet tenia un ganivet i es treia per aquí el ganivet i un altre per aquí. Què dius? Ostres, això ja és faquirisme. Però un ganivet de punxegut, Perquè a lo mejor se lo guarda aquí. A lo millor s'ho pega aquí un i fa. És a dir, que ens esteu dient que tots els trucs de màgia són trucs, en realitat. Sí. Pol, un que a tu t'agrada bastant, un truc que t'agrada, que has vist. Els de les cartes, que per exemple et donen 50 cartes i treus una. Llavors, tu la mires, te la donen i després no sé com ho fan, les baregen i et diuen aquesta és i dius sí. No sé com ho fan perquè entre tantes cartes que hi ha, com? Ah, Doncs sí. tenim una sorpresa, no? D'aquest tipus? Sí. Farem... Quan acabem Farem de un parlar joc, farem amb un el joc. Marc Ramírez, el mag Kili ens ajudarà. Kilin, a veure, tu, Marc, quin truc coneixes? Ho has vist alguna vegada? No has vist mai sortir un animal, de vegades, en els mags? Quin animal? Un os. Un os? Un os? Ostres. Paloma, sí. Has de provar amb un os. un Has de os? provar. Hi ha animals que volen, que els treuen, no? Els coloms, Coloms. no? Hi ha algun conill? No has vist mai que treies algun conill, un mag? Mai? Del barret? Ell ha vist os. Un os. Ell ha vist un os. Tu tens barret de mag? Sí. Sí? Tinc... 3 normalment. 2 que porto als espectacles, normalment. On està? Al local. Està al local, amb tota la màgia guardada. I els animals, Déu-n'hi-do, no? Com aguanten allà amb el teu gorro? Perquè, clar, han de sortir d'allà, màgicament. Màgicament. Déu-n'hi-do, eh? Ningú diu que estiguin dins. Una cosa, al meu pare li van fer voluntari a un espectacle. En un espectacle de màgia? I va sortir un colom, Un colom. Ah, sí. que era el pavelló. Bé, ara el Joan. Joan, explica'ns, quin truc t'agradaria, o t'agrada, o coneixes molt bé? El de tallar-li per la meitat a un home o dona. I quan has vist aquest espectacle, què t'ha passat pel cap? Què t'ha passat per la ment? Què has pensat? Doncs no sé com ho fa. Perquè tallar-li per la meitat, Perquè hauria de sortir sang, no, per allà? sí. No surt ni una gota. El millor es posa li talla i es posa un tros de cartró i a l'altre li ensenya i millor és així. Això són espectacles de màgia ja... Això són teories... Sí. Jo me'n recordo de petit de veure el David Copperfield, que no sé si encara està actiu. Sí, està actiu a Las Vegas. A Las Vegas, no? A Las Vegas fa un... Bueno, està allà actuant fixa. Però ell és mag o il·lusionista? O és el mateix? Sí, diguem que sí. Ja... Suposo que els experts no es posaran mai d'acord, però diguem que es poden ficar dins del mateix sac. Però sí, ell el que acostumava a fer era il·lusions en plan molt espectacular, molt grans espectacles, com fer desaparèixer l'Estàtua de Llibertat, Ostres. com fer desaparèixer un avió, creuar la muralla xinesa, a fer coses Això molt... ja és espectacle. Sí, sí. Bé, i el Marc? Quin és el truc que tu has vist alguna vegada? Que es treuen el dit. També, el dit? Oh, jo a part del dit he vist més. Tu no has vist el de les monedes? Que de vegades Sí, que tenen... fan així.
i treuen una moneda de qualsevol lloc? No? Jo sí. Jo sí. Voleu que el mag Kilian ens faci ara una bona demostració de màgia? Sí. Fem un joc? Sí? Sí. Vinga, va, farem un. Mira, Albert m'ajudarà. Albert, vine per aquí. Posa't per aquí pel costat. A veure si ho trobo, que m'he portat. Si sóc capaç. Ui, ho trobaré. Problema. Ui, aquí està. Mita-la. Una boleta d'esponja. Albert, toca-la, ensenya-li a tothom que vegin que és una boleta, que no té res dins. Mira-la, mira-la bé. Toca-la per dins, que la vegis bé. Sí? És d'esponja o no? Sí. Perfecte. Quan estiguis, sí? Lo bo que no necessitem un, necessitem dues. Dues boletes. Hola, ai, jo m'ho he perdut. Dues boletes. Estava mirant una altra cosa. Fins aquí normal. Posa'm les manetes així. L'Albert està flipant, el pobre. Mira, Albert, una boleta aquí i una altra aquí, vale? A veure com esteu de temps. Començarem amb una cosa fàcil. Boleta 1, boleta 2. Quina t'agrada més, Albert? La U. La 1, aquesta? La lila? Molt bé. Doncs mira, la 1 la posem aquí. I la 2 la posem aquí. Fixa't, només s'ha de fer. I la bola viatja d'aquesta mà a aquesta altra. Ja estan les dues aquí. Però Albert, ara el més difícil, que és... I torna. Wow. No, espera. No ha colado. No ha colado, no. Aplausos por compasión, ninguno. Espera, ho tornarem a fer, que veig que no ha colat. Bola 1, bola 2. Farem màgia de veritat, era una broma. Va, 1 i 2. Quina t'agrada? La 2 ara. Ah, ja m'ha canviat. Punyetero. Mira, doncs la 2 la posem en aquesta mà i la 1 en aquesta. Doncs fixa't, Albert, només hem de fer. I la bola viatja d'aquesta mà a aquesta altra. Però la voleu veure? Bufa. I la bola viatja d'aquesta mà a aquesta altra. I ho podem... I per acabar ho farem una miqueta més complicat. Posa'm les mans obertes. Albert, ara quina? La 1 o la 2? La 2. Aquella, la 2? Repetim amb la 2? Doncs mira, el que farem serà la 2 me la quedo jo. I la 1 la guardarà l'Albert. Apreta ben fort, que jo no m'apropi. Tanca ben fort. Perquè el bo no és que jo faci passar una pilota d'una mà a l'altra, sinó que bufant, la meva pilota desaparegui. Obre-la aquí dalt i apareguin les dues. Un aplaudiment ben fort, que l'Albert ho ha fet molt bé, Albert. Ostres, que guai. Ha posat l'Albert. Ara ja tota la seva vida se'n recordarà d'aquest moment. Sí, segur. Igual que me'n vaig recordar quan m'ho van fer a mi. I la cara que ha fet el Marc, que deia que no sabia molts trucs, mira, quina... T'ha agradat, Marc? Us ha agradat? Sí. Què us ha semblat? Un adjectiu, va, digueu-me un adjectiu. Increïble. Increïble. Impressionant. Màgic? Màgic, també. Oh, que xuli. Molt bé, doncs ara farem una petita pausa. La pausa és anar-nos al carrer i preguntar a persones grans quin és del truc que més els agrada. Mireu. Pues el que cortaban a una chica por la mitad. Uy, pues sabes que a mí la magia tampoco es que fuera mi gran pasión. Ahora no caigo yo, ¿eh? De magia, las cartas, es lo más guapo, ¿no? Tronqui. Sí, de la cuerda o de la moneda. Les cartes, Tronqui? Les cartes. Sí, senyor. Tens cartes per aquí? Sí, portem. Bueno, ara deixarem una estoneta, perquè encara estem païnt aquell truc tan guai que ens ha fet amb les pilotetes aquelles, i ara m'agradaria que cadascú de vosaltres li fes una pregunta superinteressant al Kilian Mag. Vinga, va, qui comença? Mira, l'Albert s'ha posat a to ja, Quin truc t'agradaria saber? Quin truc m'agradaria més o saber? Saber. Saber. Ostres, sé com van molts d'ells, però... Ui, m'ha deixat... Pràcticament els saps fer tots? Bueno, una cosa és que saps com van i una altra cosa és que els saps fer. Primer perquè econòmicament t'ho puguis permetre, perquè hi ha jocs molt grans i molt impressionants que m'agraden, però que econòmicament no em puc permetre. Però mira, creuar la muralla xinesa, com va fer el Copperfield, que la va creuar per la meitat, ostres, doncs m'agradaria saber com ho fa. És una muralla molt alta, Altíssima. Vinga, segona pregunta. Pol,
Des de petit, quin joc t'agradaria saber? Bueno, quin joc des de petit t'ha agradat que tu saps fer? Quin joc de petit m'agradava? Ai, doncs el tema dels coloms m'agradava molt. Però clar, suposo que a la vostra edat el que més us xoca és veure animals. Sí, I el veure coloms a mi m'agradava molt. I ara que dins dels meus espectacles els puc fer aparèixer, doncs, ostres, em fa molta alegria. I quina cara posen els nens quan apareix? És el wow. El wow de sempre és quan apareix només començar l'espectacle. Apareix el primer colom, és el wow de tothom. Suposo que és el més agraït, no?, per un mag, Sí. que el públic respongui amb admiració, no? Sí, quan estàs... Si tens un bon dia, i la gent està amb tu, disfrutes molt, d'aquesta feina. Molt bé, doncs continuem amb el Xerrameques, avui dedicat a la màgia. Tercera pregunta, vinga, Xavi. Quin truc t'agrada més? Quin truc m'agrada més? Dels que faig? Sí. Ui, no sabria què dir-te, Bueno, últimament faig un que fa poc que vaig estrenar, que m'agrada molt fer-lo, que és el de ficar una noia dins d'una caixa. No la parteixo per la meitat, però sí que fico 21 paraigües dins de la caixa. Una caixa molt petitona, es fica la noia i fico 21 paraigües. I surt bé, Però tendrien que ser puntiagudos, no? Sí, són dels xinos, són dolents, fan un mal, i a sobre puja un del públic a veure que són de veritat, i els obre, sí que és molt guai. Aquest és un dels més espectaculars que fas, no? Sí, ara dins de l'espectacle que tinc d'escena, el que més, diguem que és més voluminós, sí. Perquè cada temporada se suposa que vas introduint nous espectacles, no? Sí, anem renovant. És difícil fer un espectacle completament nou, però sí que és cert que cada 6 mesos intento ficar un parell de jocs nous i treure 2 que portin molt de temps. Vinga, més preguntes. Qui té una? En Joan. Quan vas començar a fer màgia? Vaig començar a finals dels 18 anys. O sigui, tenia 18 cap a 19 diria. Molt bé. 18-19. Marc, pregunta al Kilian. El Kilian no, Killing. Killing, que això és un problema que tens, no? Em confonen. Pensen que em dic Kilian i no, em dic Miquel. Killing Mag, pregunta-li. Què li dius? Quin truc faries? Quin truc faria? Quin faria? Si poguessis. Si pogués. Bueno, suposo que el de la muralla xinesa, no? El de la muralla xinesa i... mira, camina per l'aigua. Uau. Per aquí, pel Besòs. Això es pot fer com a màgia? Sí. Uau. Sí, el Besòs potser és... Algo transparente, no. Poder mental i anar caminant per sobre el Besòs. El que passa que el Besòs quan porti aigua. Aquests dies porta molta, Ara porta aigua, ara el podríem fer. Si vas ràpido, sí. Si vull ràpid. Sí, hi ha uns animals que passen molt ràpid per sobre l'aigua. Sí, como la lagartija que van haciendo... Aquelles, no? El National Geographic. Va, qui no s'ha estrenat amb les preguntes? Ens queda el Marc, no? El Pol. Vinga, Marc. No sé. No saps què preguntar-li? Pregunta-li... No sé si surt a la tele, si ha sortit alguna vegada a la tele. Pregunta-li. Ha sortit alguna vegada a la tele? A part del Xerrameques, clar. A part del Xerrameques. Bueno, he sortit per alguna tele local. He sortit a Cardedeu Televisió, a Vallès Visió fa poc amb l'espectacle que van fer diumenge. Crec que a València em van gravar quan vaig anar a una convenció de màgia. He fet alguna coseta, però teles locals. Diguem que el que és televisió més nacional no he fet res. Molt bé, doncs ara nosaltres farem la classe d'anglès amb el Xavi, que dura una miqueta. Tornem i després el segon truc del Killing Mag. Hello children, in today's program we are talking about magic. Do you like magic? I love magic. Okay, the two English words are, first one, spell, and canteri. For example, I know a very famous spell that says Avada Kedavra. The second word is wizard, mag. Now, I have a question and it is, do you know any famous wizards? Back to you, Mike. See you soon. I ara, la resposta. Coneixeu algun mag, vosaltres? Sí. Sí? En anglès, com seria? Yes. Yes.
Per exemple, Harry Potter. Harry Potter ha fet molt per la màgia. Voldemort. També, de Harry Potter. Percy Jackson. Ah, també. És una pel·lícula també diferent. Dumbledore. Ell, el Killing. El Killing Mac. Bueno, famós. Bueno, contarem com que sí. Home, si surts al programa Xerrameques, Bueno, que això ja ets sí, famós. a partir d'ara. Bé, tens un altre número sorpresa? Sí, tenim un. Uf, que bé. Per qui serà aquest número? Per tots? Amb el Xavi? Serà el Xavi. Xavi, espera, ja aniré jo. Aquest cop m'aixecaré. Que guai, no? M'aixecaré, sí. Ja que em deien de la baralla, doncs portem una. Xavi, mira, tenim per aquí una baralla de pòquer, que a veure, deixarem per aquí la caixa, i porto un rotulador, perquè la signem. Agafa un moment. De totes aquestes cartes, sí? Baralla de pòquer, agafaràs una, sí? I perquè veiem que és la seva carta, la signarem, que després dicen la tienes repetida. ¿Vale? La que tu vulguis. Quina vols? Aquesta? Perfecte. La signo, no? Jo em giro. Ui. Ja està. Ja? Segur? Doni la volta, que jo no la vegi. Ja està. Perfecte. I la deixarem per aquí. La cara... Perfecte. Quina cara que fa. Quina cara que fa. El que farem serà barrejar una miqueta, sí? Perquè estigui ben perdudeta. Aquí, ben perdudeta. Perfecte. I ara ve el bo. Intentaré trobar-la en 3 moviments. En 3 moviments. A veure si no aconsegueixo. Mira, 1, 2 i 3. S'assemblen a alguna cosa? Per casualitat? No. No? Segur? Res de res. Doncs fixeu-vos. La veureu fins al final, Mira. Res a la meva mà. Fixeu-vos bé. No era aquesta? Segur? No. No. Doncs fixeu-vos. Mira. 1, 2... Amb una creu havíeu signat? Sí? Era aquesta? Sí? Un aplaudiment ben fort. Molt bé. Moltes gràcies. Oh, la veritat és que quan vas a un espectacle veus el públic, no? Però avui estic veient els ulls d'admiració que estan fent aquests nens, Sí, per aquesta cara me'n mereix la pena. És una passada, Jo m'estic quedant... Què, us està agradant o què? Una cosa, com feu això de que la passeu per encima i... El què passem per sobre? No, diu això de que agafes 2 barajes i haces... Enrotllar-me, us ha fet. Ah, Això és pràctica. moltes hores de pràctica. Moltes hores de pràctica amb les cartes. Ho saps fer? Sí, però no ens dona temps. Ho fem un altre dia. Molt bé, doncs ens anem al nostre concurs patrocinat per McDonald's Parets. Anem. Doncs aquests nens llançaran els daus, segons el número que surtin tindran unes preguntes o unes altres i, sobretot, hem de dir que si les encerten tindran un premi de McDonald's Parets. Comencem amb el Xavi. Vinga, Xavi, llença'ns el dau, com es nota que jugueu a bàsquet, perquè llenceu molt fort. És el número 4. Has de mirar aquestes imatges i dir-nos de què són aquestes imatges. Mireu. que llegamos a esta vida el tiempo nos gobierna. Lo medimos, lo señalamos, pero no podemos vencerlo. Què diries que és Ni aquesta siquiera persona hacerle ir que más està a prisa, sortint a ni la pantalla? Más despacio. Què diries que és un metge? No hemos experimentado mag? todos la sensación de que los Sí? momentos Saps quina preciosos pel·lícula és? pasan Quin demasiado mag? prisa L'il·lusionista. L'il·lusionista. y deseado que L'has duraran vist? más. Una molt bona pel·lícula. T'agrada? Sí, senyor. Sí. A mi és una de les que més m'agraden. Sobre màgia, de les I que és més una m'agraden. molt bona pel·lícula. Sí, senyor. Bé, ara li toca a l'Albert. Albert, llença. Oh! Número... 5. El número 5 és en anglès. En anglès. Com es deu dir mag en anglès? Algú ho sap? Qui li pot donar una pista? Vinga, dona-li una pista. Ajudeu-lo. Podeu ajudar? Wither. Wizard. A veure com ho dius? Wizard. Sí senyor, bravo! Ara li toca al Pol. Pol, llença. Número 3. Has d'encertar aquesta imatge. Aquesta imatge què serà? Què és aquesta imatge? De màgia. I què està fent? Està barrejant les cartes per fer un truc. I de què són aquestes cartes? De pòquer. Sí senyor, Perfecte. molt bé, perfecte! Marc! Ai, el nostre superdau, màgic.
també és màgic, Llença. Mira com vola. Número 3. Una altra imatge. A veure què serà aquesta imatge. Mira, mira. Què és això? Explica'ns, què és això, Marc? Un... Valet. Molt bé! I l'altre què era? Aquell pal, què era? Una vareta... Una vareta amb... Màgica. Correcte. Vinga, ara li toca... Se'ns ha anat tot. Vinga, Joan. El número 6 és una endevinalla, a veure si l'encertes. Diu... Amb el seu barret i la seva vareta màgica, tot ho transforma. Mocadors i conills, coloms i monedes. Qui és? Un mag. Molt bé! Era fàcil, I el Marc. Número 5. Digue'm de quin color solen anar vestits els mags. En anglès. Saps el color? Black. Black. Sí senyor, molt bé. Normalment vas de negre? Sí. Vaig pràcticament sencer de negre. Per què? Per elegància, més que res, És el però... nostre nom, és el nostre color. Però hi ha mags que vesteixen de blanc, de blau... Però bueno, el negre és una miqueta més clàssic. Molt bé. Què li diem al mag Quilin? Què li diem? Gràcies. Us ha agradat que vingués? Sí. Explicareu als vostres amics i amigues? Sí. Molt bé, moltíssimes gràcies per haver vingut al nostre programa. Res, a vosaltres per convidar-me. Encantat. T'ho has passat bé? Sí, molt bé, molt bé. Nosaltres ens ho hem passat. Com ens ho hem passat? Bé. Màgic, Ha sigut un moment màgic, la teva aparició en el nostre programa. Hem de dir que aquests xerrameques han guanyat el premi del McDonald's Parets, que s'enduran un Happy Meal gratis del McDonald's Parets. Us agrada el Happy Meal? Sí! I nosaltres ens acomiadem de vosaltres, de tots vosaltres, xerrameques que esteu a casa. Fins una altra, i que la màgia segueixi amb tots vosaltres. Adéu-siau! Adéu!